Hola, soc el Pau, he fet un programa d'intercanvi, vaig estar a la Universitat Nova de Lisboa i allà vaig fer una petita aplicació d'un nou mapa del campus de la universitat. Hola, soc la Gemma, soc de Vilassar de Mar i durant 3 mesos he estat a Lisboa treballant en un hospital, al laboratori, fent de tècnic i he realitzat tasques des de recepció i distribució de mostres fins a tots els anàlisis corresponents i interpretació de resultats. Hola, soc la Carla, soc de Vilanova i la Geltrú i soc tècnic d'imatge per diagnòstic. Vaig fer un programa de pràctiques no remunerades a Lisboa i vaig estar en un dels hospitals més grans d'allà, que és Lisboa Central... Com és? Lisboa... no me'n recordo. Centre Hospitalar Lisboa Central. Centre Hospitalar Lisboa Central. I vaig estar fent de tècnic d'imatge en radiologia convencional, vaig estar en mamografies, ATAC, i jo crec que és una bona experiència per currículum i també perquè he après una nova llengua.